Les primeres reaccions a la sentència a mort a 5 persones implicades en l'assassinat del periodista saudita Jamal Khashoggi no s'han fet esperar. El secretari general de les Nacions Unides, Antonio Guterres, ha encarregat una investigació imparcial i independent. El representant de l'ONU ha reiterat el compromís de la institució amb la llibertat d'expressió i la protecció dels periodistes. Ha insistit també en l'oposició frontal a la pena de mort per part de les Nacions Unides i es demana esclarir, diu, les violacions als drets humans comeses en aquest cas.